Encara no, són 37 punts, són 3 punts importantíssims, està clar que, ha sigut una història molt llarga d'aquest partit, però centrant-nos en l'1 d'avui, doncs ens ha sortit bé, hem jugat junts, sabíem que davant teníem un equip que tant a nivell col·lectiu com a nivell individual podria posar molts problemes perquè hi ha molt de talent, però les coses ens han anat bé i sobretot l'estratègia, jo crec que són dos equips que treballem molt bé l'estratègia i jo crec que nosaltres l'hem encertat amb la jugada del gol. Jo crec que millor la fortuna que no hem tingut altres partits aquí a casa, com el dia de l'Escó, per exemple, a l'últim segon la pilota es passava per la línia de gol picant el pal, avui la pilota ha entrat i se l'han fet ells, per desgràcia per ells, però la veritat és que molt content perquè són 3 punts importants, perquè hem fet 6 punts en 3 dies i és més, hem fet 7 de 9 en 3 equips que estan lluitant pel play-off i, ja dic, molt satisfet. Sí, la motivació és gran, el que tampoc ha hagut molt de temps per preparar el partit, sincerament, perquè nosaltres aquest partit, només vam entrenar dilluns, ahir no vam entrenar, i vam preparar el partit el dilluns, tenia molt clar el que es tenia que fer, per les dimensions del camp, i sapiguent el que feia el rival, que era jugar junts, no deixar espais, i després estar molt bé a l'estratègia defensiva, perquè ells ofensivament són molt poderosos a la pilota parada, treballen molt l'estratègia de pilota parada i a més tenen jugadors amb un joc aeri impressionant, per tant treballar aquests aspectes. Defensivament hem estat molt bé i després també nosaltres tenim aquesta virtut, és que a pilota parada en aquest camp, el camp que tenim, treballem moltíssim i ens ha anat bé, però ja dic, en general poc temps per preparar el partit, però com tu deies la motivació surt sola. De moment esperar demà a recuperar la gent i divendres no s'ha parlat del rival. Està clar que és setmana Champions, com es diria, no? Una forma irònica amb aquestes categories que no estem acostumats a jugar diumenge, dimecres, diumenge, però la veritat que la preparem amb molta il·lusió, amb moltes ganes, tenim baixes, perquè la baixa de Súria avui està la d'Oriol Molins, que per la reglamentació peculiar no pot jugar ni avui ni pot jugar diumenge, la baixa de Montilla també per lesió, però tenim jugadors suficients, tenim un planter de 20 jugadors i pel que compto ara mateix 16 jugadors tindrem i no hi haurà cap problema per competir i per continuar intentar sumant 3 punts que arribaríem als 40 i aquí sí que potser podríem dir que ho tindríem quasi fet, però ens ha costat molt sumar punts, ara hem sumat 6 de cop, hem fet 2 victòries, fins fa 2 jornades, amb 29-30 jornades i havíem guanyat només 6 partits, per tant costa molt guanyar en aquesta categoria, ara ha arribat el moment i la veritat és que hem d'anar a poc a poc, no s'han de tirar les campanes al vuelo perquè queda molta lliga i el Vilassar el diumenge ve perquè juga la vida i serà un rival molt complicat i per tant ja tindrem temps de parlar d'aquest partit divendres, però serà, hem de continuar, ens queden encara 7 partits i hem de continuar fins a arribar al màxim possible i si podem quedar al 13 millor que al 15.